Anem a veure ara com fer el seguiment de les incidències dels nostres fills. Un cop hem accedit a la plataforma amb l'usuari i contrasenya corresponent com a familiar, veurem aquí el nostre o els nostres fills que tinguéssim en aquest moment cursant els estudis a l'institut. Per accedir als seus informes és tan fàcil com accedir aquí a la dreta a l'informe d'incidències o per aquí al menú a l'esquerra. En aquest cas he entrat com a una família, com la família de prova que tenim, la família de l'alumne Andreu Vidal Segarra. Aquí tenim l'Andreu, el tutor és el professor Josep Ausensi, i ara anem a accedir als seus informes, a l'informe d'incidències. Per defecte, què ens mostra aquest informe? Ens mostra tot el succeït durant tot el curs, filtrat des del setembre fins al final de curs, que és el juny. Sempre podem acotar la cerca i dir-li aquí a la dreta, aplicant un altre filtre, podríem agafar que la data d'inici d'aquest informe fos una altra. La data d'inici, en compte de ser el 9 del 9 de 2017, podria ser, no sé, des del 2 d'octubre fins a final de curs o fins al febrer, per exemple, fins a principis de febrer. En aquest cas mostra totes les incidències que tenim des del 9 del setembre, com hem dit, fins al final de juny, i aquí n'hi ha uns quants tipus d'incidències simulades aplicades aquí al mes de març. La tipologia de les incidències que podem veure són les faltes lleus, aquí en tenim una, faltes greus, retards, absències, comentaris negatius i comentaris positius. En el cas de faltes greus i faltes lleus, veiem aquí la data i l'hora i el professor que les ha notat, no es veu el comentari d'aquesta falta. Les faltes lleus i greus tenen assignades un full d'incidències on el professor escriu a mà què és el que ha succeït i queda constància per a l'institut. Aquí el que tindreu constància a la plataforma Whereas és que ha succeït, només que ha succeït. En el tema dels retards, tal qual aquesta és la informació que es mostra, l'absència també. En el cas de comentaris positius i negatius, si el professor en vol col·locar algun i anotar-lo a la plataforma, sí que anota el comentari corresponent, tant positiu com negatiu que hi hagi hagut. Sempre podem agafar aquest llistat i sempre el podem exportar si volem, a part de canviar aquí el tema de filtres, el període que hem dit, sempre els podem exportar a un full Excel o exportar a un PDF per al nostre arxiu o per a la nostra impressió posterior. Aquí tindríem el llistat.